encara no havia nascut quan aquí els èmbres feien passes de 5 dies, dimarts, dimecres, dijous, divendres i dissabte, i moltes vegades, ara farà com 15 o 17 o 18 anys, fèiem un grup amb un dels trompetistes més importants de l'escena de Catalunya. Ell ha tocat amb gent com Johnny Griffin, com Dexter Gordon, com Pony Poindexter o alguna cosa així, com Tete Montilivi, òbviament. Ara repetint, per mi és un enorme plaer poder presentar avui amb aquesta col·laboració amb l'Andrea i amb mi, amb Ignasi Bernamón, el senyor Josep Maria Farràs. Que ens proposa un tema que es diu Indiana.